Ell és Leo Tomàs, té 11 anys i li encanta jugar a futbol. Viu a Deltebre i és un dels 30.000 casos al món afectat per la síndrome d'Usher-UB, una malaltia minoritària que causa sordesa, retinosi pigmentària i pèrdua d'equilibri. Quan tenia un any, els implants coclears li van permetre escoltar per primera vegada, però 7 anys després, altres símptomes van començar a aparèixer, com la pèrdua de visió. La seva mare, Amaya Parra, recorda el moment en què li van diagnosticar la malaltia sense cura. Té aquesta malaltia, no té cura, i estan investigant, però em sembla que van dir a París, però i no res, no sabem res més, aneu cap a casa i ja està. I et quedes, bueno, i ara què fem? Va ser molt traumàtic. Amaya va veure la llum en conèixer Safe Sight Now Europe, una associació que vol visibilitzar la malaltia i recaptar fons per l'ajuda a la investigació. Berta Dell és una de les fundadores i va engegar la iniciativa quan la seva filla de 2 anys va ser diagnosticada amb la síndrome d'Usher-UB. Demana més investigació per les malalties minoritàries. Com que afecta tan poca gent, mobilitza molt poca gent. El que jo dic és, a mi em va trucar a la porta de casa aquesta malaltia sense tenir-ne ni idea. Ningú a la família n'havia sabut res, no hi ha cap cas de sordesa, cap cas de res, i m'ha trucat a la porta. Les malalties minoritàries et truquen a la porta quan menys t'ho esperes, i crec que formem part de la població, per tant, jo crec que sí, tenim aquest dret, l'hauríem de tenir. Una investigació que ha de servir perquè Leo pugui tenir una vida el més semblant possible a la de qualsevol altre xiquet de la seva edat. Vull disfrutar jugant al futbol i fent les coses que m'agraden. I jo demano ajuda per a mi i per als altres nens que tenen el síndrome de Usher, pots buscar una solució per a aquesta malaltia. El web safesightnoweurope.org recull tota la informació sobre com ajudar a lluitar contra aquesta malaltia.